Estàs buscant pis de lloguer a Barcelona i t'està resultant una missió impossible. Et resumim en 5 punts què està passant realment al mercat de lloguer de la ciutat, amb dades del primer trimestre del 2025. Primer, s'han signat només 7.615 contractes nous. Això és una caiguda del 22% respecte a l'any passat. Però el pitjor és que l'últim any s'han aportat menys pisos de lloguer al mercat que en un sol trimestre d'abans de declarar Barcelona zona tensió. Segon, el preu mitjà ha baixat un 8,9%, sí, però no perquè sigui més fàcil accedir a un habitatge, sinó perquè el que es lloga són pisos més petits i en pitjor estat. Tercer, els habitatges amb rentes més altes pràcticament han desaparegut. Els lloguers de més de 1.300 euros han caigut un 38%. Això ha fet que molts llogaters amb més poder adquisitiu passin d'esclau i ocupin pisos més assequibles, deixant fora de mercat els perfils amb rendes més baixes. Quart, el lloguer temporal ha crescut un 62% respecte a l'any passat, però ha baixat respecte al trimestre anterior. No és una alternativa massiva, però sí que absorbeix part de la demanda flotant. Estudiants, professionals, trasllats temporals. I cinquè, el model actual està esgotat. No suporta nova oferta. Els preus només baixen perquè baixa la qualitat i cada cop hi ha més pressió sobre els segments més vulnerables. Vols entendre per què està passant tot això? Consulta l'informe complet. T'ho expliquem amb dades, rigor i context.